Helena Maseres, somnis, tenacitat, igualtat. Helena Maseres? Ai, de què em sona a mi aquesta dona? El cap d'aquí de Vila-seca porta aquest nom, no? Exacte. I qui és? Helena Maseres va ser la primera dona a Catalunya i a tot l'estat espanyol que es va matricular a la universitat i va acabar els seus estudis de medicina. I sabeu on va néixer? No. A Vila-seca. Aquí? Sí? Ui, quin orgull! Saps res més de la seva vida? Sí, és clar. Aquí va néixer la Maria Helena Maseres i Ribera, un 25 de maig de 1853. El seu gran somni era ser doctora, i en acabar els seus estudis de primària va ser quan va decidir que intentaria estudiar medicina a la Universitat de Barcelona. Però abans havia de cursar estudis secundaris i després accedir a la facultat. Però en aquella època estava prohibit que les dones assistissin a la universitat, no? Sí, i tant. I llavors? Doncs aquí comença la seva proesa. Va demanar permís per a realitzar aquests estudis al mateix rei Amadeu de Savoia. Oh, quina dona més tenaç! Doncs sí, i gràcies a ella, l'any 1871, es va decretar una reial ordre que va ser la que va permetre que en els següents anys les dones poguessin optar a matricular-se en les universitats espanyoles. Quina meravella! Però així i tot no li va ser gens fàcil. Ja me'n semblava a mi. L'Helena es va matricular en Medicina a la Universitat de Barcelona l'any 1872. Es va inscriure en les assignatures d'Anatomia i Dissecció, però els professors i catedràtics es negaven al fet que entrés a les classes. Quina barbaritat! I encara que el decret li atorgava poder accedir a elles, el president del Tribunal d'Exàmens de la universitat també es negava a inscriure-la per poder examinar-se. Increïble! Després de moltes queixes i sol·licituds per poder accedir als exàmens, a l'octubre de 1873 van accedir a examinar-la de primer i segon curs i va aprovar amb molt bona nota. Encara sort. Però tot això va canviar l'any 1875, quan el catedràtic Narcís Carbón la va admetre a la seva aula. Per fi, un home sense prejudicis. Els companys la van rebre molt bé, encara que el seu seient no estava al costat dels altres alumnes, sinó damunt de la tarima, al costat del professor. Cal veure. Però almenys ja estava allí. Va finalitzar els seus estudis i va aprovar totes les assignatures del 1878 i amb molt bones qualificacions. Fantàstic! Però això encara no havia acabat. Però quants obstacles més li van posar a aquesta pobra noia? Per poder exercir havia d'examinar-se i aconseguir la llicenciatura. En aquest cas va haver de demanar l'autorització al Consell d'Instrucció Pública a Madrid. Mare meva! I sabeu quan van trigar a aprovar-li? Ai, mare, quan? 3 anys. 3? Sí, Quina barbaritat. Segur que això no els hi passava als homes. Doncs esclar que no. 3 anys. I mentrestant què va fer? com era una dona persistent i una altra de les seves passions era la docència, es va treure en pocs mesos els títols de mestre elemental i superior. Alça! Cansada de tant esperar, se'n va tornar a Barcelona i el 19 de juny de 1882 li van concedir l'autorització per poder examinar-se. El 25 d'octubre d'aquest mateix any va aprovar amb un excel·lent. Quina crac! I llavors què va fer? Jo crec que ja cansada, o perquè era més viable treballar com a professora, es va dedicar en cos i ànima a la docència. I finalment, l'any 1890, va arribar a Maó. Quina dona més inquieta! I a Maó què va fer? Va treballar fins als seus últims dies en la primera escola pública de nenes Sant Josep. Impartia conferències sobre la importància de la higiene bàsica a les escoles i en les dones i escrivia en el diari local El Poble. Quina dona! Tota una heroïna. I no va tenir família? No, mai es va casar. Va morir el 1905 d'una deficiència cardíaca als 52 anys. Que jove! Que cap home es va atrevir a estar amb ella, perquè era més intel·ligent i agosarada que molts d'ells. No t'estranyi. És una llàstima que no s'hagi parlat més d'aquesta dona, amb tot el que va aconseguir per les futures generacions. Sí, però tot i això hi ha molts llocs que porten el seu nom. És veritat, al Centre d'Atenció Primària de Vila-seca. També porta el seu nom un centre de dia que hi ha a Maó, un carrer a Salou, un altre a Madrid, uns jardins a Barcelona, un col·legi públic de Ciutat Real. La Universitat Rovira i Virgili té el Premi Maria Helena Maseres i el 2014 es va crear a Vila-seca el Centre d'Estudis Vilasecans Maria Helena Maseres. Molt bé,
però fixa que nosaltres no sabíem la seva història. I la veritat és que és molt interessant. Doncs ara ja la sabeu. I com saps tant tu sobre aquesta dona? És veritat. Perquè resulta que fent la recerca pel 8 de març de dones que haguessin destacat a diversos àmbits,